Feia ja 2 anys que Brinco vivia a la vella estació. Només era un cadell quan va veure per última vegada Tomé, el seu humà millor amic. Brinco no recordava gaire aquell dia, només que pujarien a un tren amb destinació a algun lloc quan va perdre de vista Tomé. I que de sobte, al seu voltant tot eren cames de gent que corria, precipitada. Brinco bordava, cridant a Tomé, però els seus lladrucs quedaven ofegats per rugits de trens i xiulets de velles locomotores. El caos de pressa i soroll va espantar molt a Brinco, de manera que es va refugiar sota un banc de pedra. Allí es va quedar, tremolant de por, fins que va arribar la nit i l'estació va quedar buida. Encara recordava la visió, entre llàgrimes, del tren fent-se cada cop més petit a mesura que s'allunyava. Feia 2 anys d'aquell dia. I mera ni un sol havia deixat Brinco d'esperar a l'estació, per si en Tomé tornava. Sortia de sota el banc que havia convertit en el seu refugi, movent la cua, cada cop que un nou tren arribava a l'estació. Però Tomé mai no baixava de cap d'ells. Aleshores Madeja, una gata de carrer que acudia cada dia a la vella estació a la recerca de restes de menjar, se li acostava en silenci. Tampoc hi ha hagut sort amb aquest tren. Va miolar la gateta. No, en aquest tampoc no ha vingut. Potser tornarà demà, va respondre Brinco, encara ple d'optimisme. Brinco estava segur que Tomé no se n'havia oblidat. I per això esperava a la vella estació i anava a rebre, esperançat, els passatgers de cada tren que parava. Al principi va ser dur. Brinco va passar molt de fred, va haver de sobreviure buscant menjar a les escombraries. Alguns aliments li provocaven mal de panxa. Els dies de pluja, Brinco acabava xop i els guàrdies de l'estació el perseguien per capturar-lo i portar-lo a la gossera. Però Brinco sempre aconseguia superar les adversitats, el desig de retrobar-se amb Tomé era molt més fort. De manera que aviat els guàrdies s'hi van acostumar i molts passatgers li van agafar afecte. Alguns el saludaven quan baixaven del tren, altres li oferien les restes dels seus entrepans. I Brinco sempre guardava un tros per a la seva amiga Madeja. Ja han passat 2 anys, Brinco. No tornarà. No continuïs esperant, li va aconsellar la gata. Però llavors, què faré? On aniré? La meva única il·lusió és tornar a estar amb Tomé, va respondre el gosset. No dic que renunciïs al teu somni, Brinco. Ves a buscar-lo. Deixa d'esperar que vingui fins a tu i vés-hi tu a trobar-lo. Però, Madeja, no sé on ens dirigiem. Ni tan sols vaig poder veure quin tren va agafar. Per on podria començar a buscar? No ho sé, Brinco. Però aquí sembla que no tornarà. Aquella nit Brinco la va passar despert, pensant en les paraules de la seva amiga Madeja. La gata tenia raó. Si volia que alguna cosa canviés, havia de fer alguna cosa diferent. De manera que, al clarejar, Brinco es va colar al vagó de càrrega del primer tren que va parar a la vella estació. Buscaria per totes les ciutats, fins a l'últim poble si calia. No renunciaria mai a retrobar-se amb Tomé. Ja feia 2 anys d'aquell dia. I Tomé estava trist. Havia perdut Brinco, el seu cadellet, el dia que va agafar aquell tren a la vella estació. No recordava com va passar, només que Brinco caminava al seu costat i de sobte, ja no hi era. Va buscar per tota l'andana, xocant amb centenars de persones que corrien precipitades. Cridant-lo a veus? Però els seus crits quedaven ofegats per rugits de trens i xiulets de velles locomotores. Tomé no va voler pujar al tren, no va voler abandonar Brinco. Però els seus oncles havien gastat tots els seus estalvis en aquells bitllets i no va tenir cap altra opció que pujar a bord amb ells.
Encara recordava la visió entre llàgrimes de la vella estació fent-se cada cop més petiteta a mesura que el tren s'allunyava. Des d'aquell moment, Tomé havia estalviat cada cèntim per poder, algun dia, comprar un bitllet de tornada a la vella estació. I aquell dia havia arribat. Perdràs aquests diners i no aconseguiràs res. Potser creus que un gos espera 2 anys en una estació. Li va advertir la seva tia. Com que no aconseguiré res si no ho intento, tia? Tu veuràs. Però no et facis gaires il·lusions. Tomé va pujar al primer tren de l'alba amb l'esperança de retrobar-se amb el seu amic. El camí era llarg. Tot i així no li va vèncer el cansament. La il·lusió per tornar a abraçar Brinco era molt més forta. En Tomé viatjava mirant a través de la finestra. Li agradava contemplar el paisatge. Brinco viatjava a l'espai entre 2 vagons. Li agradava sentir el vent acariciant el seu musell. Va voler el destí que ambdós trens s'aturessin a la mateixa estació. I que els vagons de Tomé i de Brinco quedessin a la mateixa alçada. Aleshores es van veure. Atureu el tren? És una emergència. Va cridar Tomé mentre es posava dret d'un salt. Tomé va sortir corrent, va travessar el vagó de 4 gambades i va saltar del tren just quan el cap d'estació tocava el xiulet per tornar a autoritzar la marxa. Brinco també va saltar a l'andana. Tots dos es van quedar esperant que marxessin els trens, cadascun a un costat de les vies. Van ser uns segons que van semblar una eternitat. Per fi, Brinco i Tomé van poder retrobar-se. El meu estimat Brinco. Quan t'he trobat a faltar. No ens separarem mai més, va dir Tomé, amb llàgrimes als ulls. Veus com els somnis es compleixen. Però cal perseguir-los. Es va escoltar miolar a l'esquena. Me deixa. Però tu què fas aquí? Es va sorprendre Brinco. Creus que t'hauria deixat tot sol? Els amics mai no s'abandonen. I tu veus com sí que em tornaria a buscar. Va fer veure el gosset. Bé, de vegades el destí necessita que les dues parts facin un pas endavant. Des d'aquell dia, Brinco i Tomé mai no es van tornar a separar, tampoc de Madeja, que se'n va anar a viure amb ells a una bonica casa al camp. I tots 3 van viure feliços per sempre. I mai no van deixar de perseguir els seus somnis.